Em dic Bernat, tinc 24 anys, sóc d'aquí Sant Celoni. La meva afició a la creativitat, a la creació, a l'artista, diguem-ho com ho vulgui cadascú, jo suposo que em ve des de petit el que és tot el xou de la faràndula, les disfresses. I jo des de petit sempre he xupat el que és la música, el que és el teatre, el que és el xou. A part que aquí a Sant Celoni estem bastant rics en el tema cultural. I de petit, ma mare ja ens portava a ceràmica. I sempre he remenat, i sempre ceràmica, i sempre he anat fent màscares, i sempre he anat fent coses. I arriba un moment que vas com creixent. També l'afició dels gegants m'ha ajudat a jo crear, saps, els meus gegants. Jo de petit, el meu pare ja em feia el cavallet del gegant i jo feia el cap. I clar, jo ni he anat a fer belles arts, ni he fet cursos, ni res. La fibra de vidre l'he pres a treballar a casa. I mica en mica vas trobant gent, et van explicant alguna cosa, però bueno, és com si te'n vas a un pastisser i li demanes la recepta del pastís que li fa guanyar la vida. Cada figura que fas, millores. I tu pots estar treballant una figura, estàs una setmana sense treballar i arribes allà i veus els desperfectes. Has de fer un moment de parar i tornar-ho a mirar. Aquesta, el que tenia jo era un mollo de la meva cara, o sigui, tenia una cara de mepa de guix, i a sobre modeles amb la plastilina. Al moderar-lo sobre la meva cara, el que em va la màscara em va justa. No es nota la típica màscara que té un bony o té alguna cosa. Això, si se la posa un altre, no li va bé. El procés ètic, per dir-ho així, és que tu busques informació. O sigui, per exemple, ara hem de fer el vaixell. Doncs jo busco informació per internet de vaixells, miro a veure si puc trobar alguna maqueta, si puc trobar alguna cosa, i d'allà pilles una idea. D'allà fas un dibuix, i del dibuix fas una maqueta petita, i a partir d'allà comences a elaborar el que és la figura. El punt d'afició i professió jo crec que és quan hi ha pasta pel mig. Jo sempre ho he dit. Tu ets no sé què, dic no, això és afició meva. Quan tu ja et dediques a fer i reps un sou per fer això, jo crec que és quan arriba a la professió. Tot el que fas de gratis o fins i tot pagant, perquè jo m'he fet coses per mi, màscares per correfocs així, jo em pago la meva màscara, em pago material, em pago els desperfectes de fer-ho bé, de repetir-ho, de no. I professionalment, ara estic fent uns decorats. I això, si no vaig errat, és la primera feina manual que estic cobrant. Però començament semblava que jo vaig anar molt tranqui fins que quedava.